Sense el nostre avi no hi hauria inici, però sobretot sense la nostra àvia i les nostres mares no seríem avui aquí. Segur que Amat no existiria o no seria igual sense la vostra generositat. Recordem a la nostra mare, a la Concepció, valenta i lluitadora, que va ser capaç d'enfrontar-se a situacions imprevistes duríssimes i se'n va sortir. Fa que avui estiguem aquí celebrant aquest acte. Per una part teníem confiança en ella, però per altra part li semblava que era impossible, no? Perquè verdaderament era una feina en aquella època d'homes. Benvinguts a l'acte de celebració del 75è aniversari de Amat Immobiliaris. Mirin, el propòsit de l'acte d'aquesta tarda es tracta de compartir amb vostès una emoció. L'emoció que prové del fet que un grup empresarial celebra 75 anys de vida i vol donar-ne gràcies. El 1948, Amat Immobiliaris va néixer a Sant Just Desvern gràcies a la inquietud i l'ambició de Joan Amat, un jove que amb 24 anys va obrir un despatx professional d'administració de finques. Al cap de 4 anys, quan l'empresa ja començava a estar consolidada, en Joan Amat mor a causa d'una leucèmia. L'empresa ha fet confiança a les treballadores i sovint als seus fills. Jo vaig començar l'any 93 en el Departament de Caixa. Doncs jo vaig entrar en el Departament de Comunitats. Jo estic al Departament de Recepció, a l'oficina de Sant Just. I aquest senyor qui és? És el meu fill. Jo estic a l'oficina de Sant Just, al Departament Comercial. Família Amat, moltes felicitats per aquest 75 aniversari. Que mereix la nostra felicitació i la meva personal, vaja. Dones extraordinàries han creat una empresa com Amat Immobiliaris. Chapó, en aquest sentit. Moltes gràcies. Com que no ens estem de res, hem volgut que el 75è aniversari d'Amat Immobiliaris tingués un auca i que aquest auca portés la firma de la Pilarín Vallès. No sempre que fas una auca et fan una explicació així, amb tantes orelles importants. La por de fer-ho, la por de fer-ho i fer-ho malament. Fer-ho malament. Amb el segle XXI entren a fer gestió els molt ben preparats nanos de la tercera generació. Sí, esclar, els nanos els havien fabricat elles mateixes. De fer-ho abans que toqui o de fer-ho quan ja hauria d'estar fet. Judit Espona, si no li venc un loft, li venc el segon segona. I si vol que li vengui el pis, posis a la cua perquè ja en tinc 6, eh? Molt bé. Al final ja està escrit abans de fer res. Doncs vaig fer Arenau quan tenia 25 anys i, per tant, salvant les distàncies, però empatitzes amb la història. Una mica, tot i ser home i amb unes circumstàncies molt diferents, però podia empatitzar i amb la Imma Sins coneixem de fa molts anys. El grup Amat Immobiliaris, el seu compromís pel país, però també el seu compromís per la llengua i per la cultura. Que sigui per molts anys i llarga vida a les empreses familiars de Catalunya. Amat vol agrair la confiança dels clients. El reconeixement pel qual finalment ha arribat a temps a Barcelona. Per molts anys més, la continuïtat i el futur crec que estan en bones mans i amb uns valors que s'han rebut com a llegat i que seguiran enriquint en el futur, en nom del Govern de Catalunya, de poder traslladar aquesta enhorabona i els millors desitjos per tot el futur. Moltes gràcies i molt bona nit a tothom. Per fer un petit homenatge a la meva àvia, m'he permès recuperar uns escrits seus d'unes llibretes escolars que em va regalar fa bastant de temps. I diuen així: faré el que calgui per adquirir totes aquelles qualitats que són pròpies d'una dona culta. La ignorància ens exposa a grans mals. És a l'ànima el mateix que una nit sense llum i sense estrelles. La instrucció cultiva l'esperit i obre l'enteniment a la llum de la veritat. Tinc el deure d'instruir-me per ésser útil a la societat, a la meva pàtria i a la humanitat.